Hola, en aquest vídeo farem aquesta primera activitat de repàs d'Excel. És bastant senzilleta i simplement veurem com canviar el nom del full del llibre, com donar format de taula a unes dades, com utilitzar algunes funcions i fórmules bàsiques i com generar una gràfica i protegir el full. És a dir, cosetes d'un nivell inicial. Vale? Aleshores, el primer que se'ns demana és que anomenem el full comercials i el llibre repàs. És important recordar que el nom del llibre és el nom del document sencer i que aquest conté diferents fulls. En aquest cas només en tindrà un. Per canviar-li el nom, clic amb el botó dret del ratolí, canviar nombre i escrivim, en aquest cas, comercials. I per canviar el nom del llibre, és a dir, del document, el que haurem de fer és guardar-lo, crear aquest document. Vindrem a Archivo i a Guardar o Guardar como, triem el nom i la ubicació de l'arxiu. El nom ens demana que sigui repàs i la ubicació de l'arxiu, la que vulguem. En aquest cas, documentos mateix, o si ho voleu canviar, clicaríem aquí i, per exemple, ho podem posar a l'escriptori o a on preferim. I una vegada l'hem guardat, veieu aquí que apareix el nom repàs, com a nom del llibre, i comercials com a nom del full. Ara el que farem és copiar aquesta taula d'aquí. Començarem copiant les dades. Per exemple, a A1 escriuré comercials i ara aquí començaré a copiar els encapçalats i aquí aniré copiant les dades. I una vegada copiades ja puc seleccionar aquest rang i donar-li format de taula. Des de A2 fins a E7. És a dir, important que no agafem comercials, ja que això serà el títol, que ara li donarem format també. Però la taula comença a A2, on diu nom, ja que això és l'encapçalat. Aleshores clicarem aquí, estilos, dar formato como tabla, i seleccionarem aquest, que és el que més s'assembla. Deixarem marcat que la taula tiene encabezados, si ho teniu desmarcat, marqueu. I una vegada ho tenim, podem, si voleu també, ajustar una mica l'amplada de les columnes fent doble clic entre elles o arrossegant. Recordeu que també es pot fer des de celdes, formato i autoajustar, el que preferiu. I ara vindrem aquí a A1, seleccionarem des de A1 fins a E1. Important que per seleccionar, fixeu-vos que el meu ratolí té aquesta forma, el punter com de creueta blanca gruixuda. Hem de seleccionar quan tinguem aquesta creueta blanca, perquè si ho fem quan tenim, per exemple, aquesta amb fletxetes, el que estem fent és moure. Torno a moure cap aquí. I si ho fem quan tenim aquesta creueta negra, el que fem és copiar les dades. Per tant, important que a l'hora de seleccionar tinguem aquesta creueta blanca, seleccionem i vindrem a alineació, combinar i centrar. A més, el que farem és fer una miqueta més gran aquesta fila i aleshores també augmentar la mida de la font i posar-la en negreta. Respecte al color, si fos un color sòlid ho podríem fer per aquí. Però com és un degradat, el que farem és fer un clic amb el botó dret del ratolí i venir a formato de celdes. Cliquem aquí. Se'ns obre aquesta finestra emergent. Aquí hi ha diferents pestanyes i buscarem relleno. Una vegada aquí, vindrem a efectos de relleno i triarem els nostres colors. Triarem, per exemple, un verd una mica més fosc i una miqueta més clar. No cal que sigui idèntic, el que ens importa és que sapiguem utilitzar els degradats. Per aquí també podem seleccionar si el volem en vertical, en diagonal, en aquest cas en horitzontal ja està bé i triem
el verd fosc a baix i cap a dalt es va fent clar. Vale? Triem aquest, simplement fem clic i després acceptar. I acceptar una altra vegada i ja ho tenim. Ara anem a seguir aquestes indicacions d'aquí. La primera d'elles és emplenar aquesta columna d'aquí utilitzant una funció. Per tant, vindrem aquí, escriurem igual, suma, obrim parèntesi, i ara o bé seleccionem i tanquem parèntesi i intro, o bé una altra manera de fer-ho seria igual, suma, obrim parèntesi i ara escrivim manualment, doncs B3, dos punts, D3, tanquem parèntesi i intro. Qualsevol de les dues maneres estaria bé. A continuació, inserirem una columna davant de socis de sembra. Quan inserim una columna, queda a l'esquerra d'on hem seleccionat. Per tant, seleccionarem la columna B i clicarem insertar. Botó dret del ratolí, cliquem insertar i ens queda aquí, a l'esquerra, entre nom i socis de sembra. I ara aquí ens col·loquem i simplement escrivim socis novembre. Ajustem l'amplada i ara l'hem d'emplenar amb números aleatoris entre l'1 i el 10. Per tant, utilitzarem la funció aleatorio_entre. Igual aleatorio.entre. Obrim parèntesi i aquí ja ens indica que el que hem de fer és escriure el número més petit, punt i coma, i el més gran dels que volem. És a dir, 1, punt i coma, 10. És important utilitzar el punt i coma perquè si utilitzem una coma o un punt, qualsevol altra cosa, aquesta funció ens donarà error. Per tant, posarem 1, punt i coma, 10. Tanquem parèntesi i intro. Podem comprovar que si ho intentem amb la coma no ens ho agafa. En aquest cas ens diu ha indicado pocos argumentos. Això vol dir que està interpretant això com a 1,10, sent 1,10 el valor més petit i falta l'altre argument, és a dir, seria entre 1,10 i quin número, perquè per l'Excel la coma és això, decimals, o el punt tampoc ens l'agafaria. Sí, ja ens ho diu en aquest cas que hi ha un problema amb aquesta fórmula, que provem de canviar-ho. Clicarem aquí, posem el punt i coma. I també fixeu-vos que els valors van canviant. Si jo aquí fes qualsevol càlcul o escrivís qualsevol cosa, van canviant. Si volem fixar aquests valors i que deixin de canviar constantment, el que farem és seleccionar-los, clicar al botó dret i copiar o simplement Ctrl+C i ara aquí, en aquesta primera cel·la, seleccionarem pegar, però valores. Pegar valores, perquè si enganxem la fórmula estarem enganxant aquest aleatorio_entre que seguirà canviant sempre, però si enganxem valores, aleshores es mantindran, ja no variaran. Mireu, clico a valores, clico intro, i ara aquests números ja no canvien. Si jo escric qualsevol altra cosa, ja no estan canviant constantment, perquè aquí ja no hi ha un aleatorio_entre, hi ha un 3, un 7, és a dir, els valors, els números. A continuació, a la fila 8, calcularem la mitjana de socis mensuals de cada comercial utilitzant una funció. Aquí podríem afegir la fila de totals i anar canviant amb la pestanyeta a mitjana, però com estem fent l'activitat de repàs, el que farem és escriure la funció. Escriurem igual promedio, obrim parèntesi, seleccionem o escrivim el nostre rang, tanquem parèntesi i intro. I ara això d'aquí ho arrossegarem fins a socis febrer, fins la columna E. Això ja ens ho ha detectat com a fila de totals, ho sabem perquè tenim aquesta pestanyeta que ens permetria canviar la funció que tenim.
i fer, per exemple, una suma o un recompte de xifres, el que sigui que li demanem. Tornem a posar-ho en mitjana. I perquè si venim a aquesta pestanya Diseño de tabla i cliquem a Opciones de estilo de tabla, veurem que la fila de totals està seleccionada. Per tant, ja ens ho ha detectat com a fila de totals. Ara el que farem és en aquesta mateixa fila, a la columna de total, calcular la mitjana, però amb una fórmula. És a dir, aquí hem utilitzat una funció, la funció promedio. Aquí hem utilitzat la funció suma. Ara utilitzarem una fórmula, és a dir, no escriurem una paraula amb la qual diguem a Excel què és el que volem que faci, no? Com suma, promedio, aleatorio entre, o aleatorio, o max, min, el que sigui, sinó que el que farem és escriure el càlcul que volem que realitzi utilitzant els operadors aritmètics, és a dir, més, menys, multiplicar, dividir. Començarem escrivint un igual, això és indiferent entre fórmula i funció, tots dos comencen amb l'igual. I ara el que farem és sumar aquests valors, anem seleccionant o escrivint i anem sumant-los, i haurem de dividir entre el número de valors que estem sumant, 1, 2, 3, 4 i 5, dividit entre 5. Però aquí, si no fem res més, el càlcul que ens faria Excel és sumar F3 més F4 més F5 més F6 més F7 dividit entre 5. És a dir, Excel aquí respectarà la jerarquia dels operadors matemàtics i realitzarà primer la divisió. I ens donarà un resultat erroni, que ja veiem que no té sentit, això no pot ser una mitjana. És una xifra massa alta com per ser una mitjana, i això és perquè és la suma d'aquests números i més 22 dividit entre 7. Per tant, anem a solucionar-ho utilitzant els parèntesis. Posarem tota la suma entre parèntesis i així sí que li estaríem indicant a l'Excel que primer ha de fer aquesta suma i el resultat d'aquesta suma dividir-lo entre 5. I ara sí que tenim una mitjana d'aquests valors d'aquí. Ara se'ns indica que l'objectiu en aquests 4 mesos era captar 28 socis i que a la columna G hem de posar quan li ha faltat a cada comercial per assolir aquesta xifra, aquests objectius. Doncs vindrem aquí i el que farem és utilitzar una fórmula igual 28 menys i el total dels socis que ha captat cada comercial. Cliquem intro, aquí podríem posar objectius o el que sigui. I aquí tenim el que li ha faltat a cadascun per arribar a 28. Ara, a la cel·la A10 hem d'utilitzar una funció per trobar el número més baix de socis captats al desembre. Per tant, vindrem aquí a A10 i la que ens permet trobar el número més baix de socis que s'han captat al desembre és igualment. I ara seleccionem aquest rang d'aquí, tanquem parèntesi i ens diu que la xifra més baixa és 6, cosa que evidentment aquí ja podem veure a simple vista, però si estiguéssim treballant amb una taula amb moltes dades, el que faríem és utilitzar aquesta funció i després vindríem aquí, utilitzaríem buscar i buscaríem la xifra en qüestió. En aquest cas buscaríem el 6 i ens sortiria a qui correspon aquest 6, no? O si fos un número més exacte i que no es repetís, el localitzaríem també. Ara se'ns demana que a la dreta d'aquesta taula inserim una gràfica de barres verticals amb els noms dels comercials i els socis que han captat al gener. Ho faig una miqueta més petit per aquí baix a la barra d'estat, clicant en el menys. I el que faré és seleccionar els noms dels comercials sense agafar l'encapçalat, només les dades que jo vull que apareguin a la taula. Per tant, des de A3 fins a A7, els noms dels comercials i
els socis que han fet al gener. Per seleccionar-los clicaré la tecla Control perquè si no se'm deselecciona això. Per tant, per poder seleccionar a la vegada, doncs primer selecciono aquestes dades, clico Control en el meu teclat i sense deixar de clicar Control selecciono els socis que han captat al gener. Important no agafar ni l'encapçalat ni la fila de totals, només les dades que volem que apareguin a la taula. Ara vindrem a insertar i aquí tenim les gràfiques, vale? Triarem una de barres, clicant aquí, pot ser columna 2D, 3D, la que sigui. Quan ens surt la creueta amb les fletxetes, arrosseguem. I ara simplement per canviar el títol de la gràfica, doncs seleccionem i escrivim. Vale, podríem ajustar la mida també si ho necessitem, que sigui més o menys d'una mida com la de la taula. I finalment, vale, ja tenim aquí la taula, amplio una mica perquè es vegi bé, tenim aquí la taula i aquí aquesta gràfica, vale, amb els noms dels comercials, podem veure quants socis ha captat cada comercial al mes de gener, vale, podem veure que coincideix, vale, aquí es troba entre el 4 i el 6 perquè són 5, aquí són 4, aquí són 8, vale, ja veiem que coincideix, està ben feta. I ara només ens quedaria protegir el full. Per tant, vindrem a la pestanya Revisar, Proteger i Proteger hoja. Aquí seleccionaríem el que volem que puguin o no fer els usuaris que no tinguin la contrasenya, vale? I posaríem doncs, contrasenya 111. Acceptar. Tornem a escriure. I ja el tenim protegit. I ja estaríem. Si us ha agradat aquest vídeo, cliqueu a m'agrada. Recordeu també que us podeu subscriure al canal per veure més vídeos, més continguts sobre aquests temes d'Excel, PowerPoint i Word. I em podeu seguir també a Instagram amb el mateix nom d'usuari, Autitzer, i escriure'm a comentaris si teniu qualsevol dubte.